convido a que adoptis una postura còmoda assentada, o també pots fer aquesta meditació, si és més còmode per tu, estirada sobre l'esterilla, en qualsevol postura que realment sigui còmoda, confortable, suau i que t'ajudi a relaxar-te, entrar en un estat de quietud, de silenci, i un estat en el que hi hagi una voluntat d'apertura, en la que puguis obrir-te a tu mateixa, a descobrir-te, a escoltar-te. Un cop estiguis en aquesta postura, en un ambient i un entorn que siguin inspiradors, et convido a tancar els ulls, a fer algunes respiracions profundes. Pots inhalar a través del nas i a exhalar a través de la boca, deixant anar tot l'aire, exhalant llarg i profund. Inhala a través del nas i exhala per la boca. Fes-ho les vegades que sigui necessari per deixar anar dureses, incomoditats o molèsties que pugui haver-hi en el cos físic, per afluixar les resistències, per suavitzar-te. I a poc ves entrant en una respiració nasal, una respiració natural i espontània. Simplement observa com és aquesta respiració, sense forçar, sense modificar. Simplement obrint-te al que hi ha, al que sigui. La respiració ens dona informació de com estem, així que identifica si és una respiració calmada, llarga o profunda. Si és una respiració en la que costa agafar l'aire, on hi ha resistències, bloquejos. És una respiració nerviosa, ràpida. Simplement l'observes, l'utilitzes d'anclatge a la presència en aquest moment. Aquesta meditació arriba en un punt en el que estem de final i d'inici. Aquest punt de final d'any, de començament d'un any nou, un nou cicle. Sempre són una oportunitat, aquests moments, de tancar coses que ja no volem en nosaltres i moments per cultivar aquelles llavors que volem que ens acompanyin. És un moment de deixar anar, potser també d'observar on estem, com estem, d'on venim i a on volem anar. Així que et convido
que et buidis. Que et permetis simplement escoltar-te, deixar que aflori el que hagi de sorgir, sense expectatives, sense esperar res. Et convido a fer aquesta meditació per sembrar un sankalpa. Sankalpa és el propòsit, la intenció, la voluntat de fer alguna cosa, de cultivar alguna cosa en tu que t'acompanyi en la teva vida. Aquest sankalpa pot transformar-se i pot modificar-se les vegades que sigui necessari al llarg de l'any o de la vida. Depèn del moment en el que et trobis. És una forma de concretar què vols i des d'on ho vols. És la forma de centrar-te en un concepte, una paraula, una petita frase que estigui en present. És important que la repeteixis de forma que estigui en present, com si ja ho tinguessis en tu, com si ja ho tinguessis assimilat, com si ja formés part de tu. Fer aquesta creació de sankalpa, convido simplement que observis amb tu, centres en la zona del teu pit, en el teu cor, que t'obris aquí, pots col·locar les mans una sobre l'altra al centre del teu pit, sentir aquí el vaivé de la teva respiració, el batec del teu cor. Connectis aquí amb l'amor, amor incondicional, sincer, que s'expandeix, que es desplega a través de tu cap a la resta del món. Un amor incondicional per expandir, per donar, per compartir amb la natura, amb tots els éssers. Que connectis amb aquest amor incondicional. Que és l'arrel, que és la base, és l'essència. És aquesta essència natural, connecta amb els teus dons, totes les teves habilitats. Les teves capacitats.
teva visió única i original de la vida, del món. Connecta amb el teu potencial infinit de creació. Potencial infinit de possibilitats. De capacitats. Connecta amb les teves motivacions. Amb tot allò que et vibra de forma espontània i incondicional. Allò que t'acompanya sempre. Aquella petita cosa que desperta la teva xispa interna, que et fa bategar, que et fa vibrar, que et fa il·lusionar-te, que et fa brillar, que t'impulsa a compartir-te de forma transparent amb els altres. Connecta amb allò que et fa portar el cor a les mans. Connecta tot això que t'impulsa a donar, a compartir, a viure de forma intensa, sentint més, escoltant-te més, respectant-te més. Permeta't connectar amb aquest impuls intrínsec, aquesta motivació natural interna, aquesta voluntat de viure i d'estimar, de moure't. Pot estar representada per qualsevol cosa que t'hagi ressonat, que t'hagi atravessat. No et limitis, no et posis condicions, no et jutgis, obre't. Cultiva la voluntat de créixer, de transformar-te, de compartir. Responsabilitza't de la teva vida, de les teves decisions, de com vols viure, la direcció que vols prendre. I tracta't amb respecte, amb amor. Segueix observant la teva respiració sutil. Recull
aquesta sensació que hagi aparegut, aquesta inspiració, aquesta petita flama o batec, intenta concretar una paraula, una frase curta, potser alguna cosa molt senzilla, com per exemple, soc capaç, o m'escolto i visc des de l'amor, o respecto la meva naturalesa. Qualsevol petita frase que et connecti amb tu, amb això que vols cultivar i compartir. Que sigui una llavor que vulguis regar, que vulguis cuidar, que vulguis fer créixer els pròxims dies, els pròxims mesos. Que puguis recordar, que et mantingui o et retorni aquest estat natural d'amor, que et retorni a tu, a la teva essència més bàsica. Que et serveixi d'inspiració, voluntat, motivació. Quan tinguis la teva petita frase, repeteix-la amb tu 3 vegades. Permetent que s'integri que entri en tu, que cali endins. Torna a connectar amb la teva respiració. Pots fer-la una mica més profunda, més conscient. Connectant amb la panxa, les costelles, el pit. Necessitis començar-te a moure. Si estaves estirada, et convido que t'assentis en una
postura còmoda, amb l'esquena llarga. Si necessites fer alguns moviments amb el teu cos, com estirar-te, abraçar-te o expandir-te, tot és benvingut. Des d'aquesta postura de meditació sentada, simplement recull les mans al centre del teu pit, en Namaskar Mudra o Anjali Mudra, palmells de les mans junts, sentint l'escalfor d'una mà contra l'altra, els dits polzes a l'esternon. Mantens els ulls tancats i aquí t'agraeixes aquest temps que has dedicat a estar amb tu. T'agraeixes aquesta estona. Fem una respiració llarga, profunda. Farem ara una inhalació per cantar 1 i despedir-nos. Inhala llarg i profund. Namasté i moltes gràcies per ser aquí.